Se m'acumula la feina. Comencem. Una de les funcions que més m'agrada de Goodreads és poder anar guardant llibres que en algun moment donat he vist i que em poden interessar per un altre moment, vés a saber quan, o potser mai. Ara mateix, en la meva llista de pendents de Goodreads hi ha 268 llibres. Hauria de passar un altre confinament com el que vam tenir el mes de març perquè jo pogués seguir llegint el ritme que he llegit aquest any. Aquest any he llegit 59 llibres, necessitaria aproximadament 4 anys per poder-me acabar tota la llista de pendents que tinc a Goodreads, suposant que només llegis llibres de Goodreads i no n'afegis cap més, que això no passarà. De totes maneres, d'entre aquesta llista inacabable i, si voleu, poc realista, sí que tinc algunes lectures que ja sé que llegiré aquest any en algun moment perquè en tinc moltes ganes, perquè em crida molt l'atenció. Avui us he portat un recull d'algunes d'aquestes lectures. La primera novel·la que tinc moltes ganes de llegir és La trilogia de les xiques de campo, d'Edna O'Brien. Està composta de 3 llibres: Les xiques de campo, La chica de los ojos verdes i Les xiques felizmente casadas. Està situat en els anys 40 del segle XX i ens explica la història de dues germanes, primer a Dublín, on viuen al camp, i després, més endavant, a Londres. He llegit que l'Església Catòlica va intentar que aquesta novel·la es prohibís perquè allò que explicava sobre la vida de les germanes li semblava escandalós. Jo tinc moltes ganes de llegir-la, tant per l'època com per la temàtica crec que em poden agradar molt. De moment encara no l'he començat, perquè és d'aquells llibres que tinc tantes ganes de llegir que em fa por començar-lo per si m'agrada molt i l'acabo aviat o per si no m'agrada gens. Però aquest any segur, segur que caurà. Una altra obra que tinc moltes ganes de llegir aquest any és la nova traducció que Màrius Serra ha fet del Tirant lo Blanc. Jo havia llegit una versió adaptada, us enganyaria, no sé si a 8ASB o a primer de BUC, i reduïda. Però ni m'he enfrontat mai al text original ni n'he llegit després una versió íntegra. La veritat és que tinc molta curiositat per saber com s'ha intentat mantenir l'essència del Tirant lo Blanc actualitzant-li al català i tinc moltes ganes de llegir-la. Tinc pendent els 3 últims volums de la saga dels Casalet, que aquest any sí que no passa. L'any passat em vaig donar una pausa perquè no la volia acabar tan ràpid. Les dues primeres parts ja us en vaig parlar en algun recull de lectures que us el deixaré per aquí dalt. Em van encantar. Són novel·les, com us deia, on no passen massa coses, on els personatges porten tot el pes de l'argument, i les dues novel·les primeres, la veritat és que em van agradar moltíssim. Aquestes 3 que em falten abarquen des del 1942 fins al 1950. Els nens ja s'han fet grans, la situació a Europa és desastrosa i potser ni els diners dels Casalet fan que la situació sigui millor per ells. Tinc moltes ganes de veure com acaba aquesta saga, qui es transformen els personatges que vaig començar veient com a nens de la família. Tinc moltíssimes ganes d'acabar-la. Un dels llibres d'aquesta llista que planejo llegir entre aquest mes i el que ve és La vida invisible d'Adi Larrum. Confirmem que m'agrada la coberta? Confirmem. M'encanta la coberta d'aquest llibre i és la primera cosa que em va cridar l'atenció. La trobo maquíssima, és que no tinc res més a dir, m'encanta. Després de la coberta, quan em vaig interessar per l'argument, que està bé saber de què van els llibres que llegeixes, vaig llegir una frase que em va fer acabar de decidir i que era: aquest llibre encantarà a tots aquells que van estimar La mujer del viajero en el tiempo. La mujer del viajero en el tiempo, ja us he dit en alguna ocasió que és un dels llibres que m'encantaria poder llegir per primera vegada un altre cop. És una història que a mi em va encantar, amb un toc de ciència-ficció, però que on el que importa realment són els sentiments dels personatges. I a mi que comparin aquesta obra amb La mujer del viajero en el tiempo, diguéssim que em va fer acabar de decidir. Ens explica la història de l'Adi, que després de fer un pacte amb el diable per aconseguir la immortalitat, el diable li concedeix, a canvi,
de que ningú que tingui relació amb ella la podrà recordar mai. Tinc ganes de saber on porta aquesta trama. He llegit que és una novel·la molt trista i segurament partint d'aquest punt de partida és molt possible i puc entendre que ho sigui. Això no fa que tingui menys ganes de llegir-la, al contrari, tinc moltíssimes ganes. També tinc a la llista Els nois de la Níquel. Els nois de la Níquel explica la història d'abusos i violència que van patir molts nens americans a les escoles. Crec que ha estat un dels llibres dels que més he sentit a parlar en els reculls de final d'any de molta gent. I molts l'han posat com a una de les novel·les que més els ha agradat de l'any 2020. Quan em vaig sentir a parlar l'any passat, a mi em va fer una mica de mandra, perquè hi ha certs llibres que si sé que acabaré patint mentre els llegeixo, em tiren una mica enrere. Però la veritat és que he llegit molt, molt bones crítiques. No he llegit a ningú que digui que no li hagi agradat el llibre i tinc moltíssimes ganes també de començar-lo. Sembla que aquest any serà l'any de les trilogies. Una de les que tinc pendents també és la trilogia de Candleford. És un clàssic de l'Anglaterra rural victoriana i explica la història de tres comunitats rurals d'Oxfordshire. Ja només amb això ja estic convençuda. La Laura, que és una nena quan comença la trilogia, és la persona que ens va guiant a través d'aquestes històries i també com la mecanització del camp en molts casos va fer molt de mal a moltes d'aquestes comunitats rurals angleses que vivien bàsicament del treball en els conreus. Sense deixar el camp anglès, una altra de les novel·les que penso llegir aquest any és Totes les bèsties petites i grosses. Ens explica la història, el dia a dia, d'un veterinari rural anglès i de les seves anècdotes amb els animals. Si no tinc mal entès, han fet alguna sèrie recentment o a Filmin en alguna plataforma ja. Explica tant les visites que el James Herriot, que és el protagonista, fa als animals, com també la seva tasca de guanyar-se un per un tots els grangers de la contrada per tal que confiïn en ell per posar en les seves mans la salut dels seus animals. També tinc a la llista de pendents per llegir aquest any El abanico de seda de Lisa Lee. Recordo que vaig disfrutar molt en el seu moment fa molts i molts anys de Memòries d'una geisha. Tot el que explicava em va semblar com molt sorprenent. També és cert que estic parlant de que jo tindria potser 16 o 17 anys. I no he tornat a llegir aquest llibre perquè m'agrada molt el record que em va deixar. Explica la història de l'amistat entre dues dones en una comunitat on les dones fins i tot havien hagut d'inventar-se un idioma propi per poder-se comunicar entre elles, perquè el control dels homes sobre elles era tan ferri que ni això podien. No podien comunicar-se si no hi havia algun home present. No podien enviar-se cartes si algun home no les llegia. Això està basat en fets reals, tot i que la història és novel·lada, però sí que aquest tema de l'idioma inventat, Nushu, em sembla que es diu, és real i passava entre les dones. Ha fet que tingui moltes ganes de llegir aquesta novel·la perquè em sembla molt interessant. Crec que pot ser una novel·la molt dura, però la veritat és que em crida molt l'atenció. Tinc moltes altres més novel·les a la meva llista, com aquesta, o aquesta que tinc moltes ganes, però el vídeo es podria allargar infinitament perquè 268 llibres són molts. Així que si de moment aconsegueixo eliminar de la llista aquests dels que us he parlat avui, ja estaré molt i molt contenta. Ens veiem la setmana que ve. Adeu!